El passat dimecres 17 de desembre al vespre, Xavier Sala i Martín va fer la presentació del seu nou llibre És l'hora dels adeus al Centre Parroquial de Sant Feliu de Llobregat, un acte organitzat per Òmnium Cultural i l'ANC de Sant Feliu. Amb un estil directe, clar i contundent, Sala i Martín fan al seu llibre una radiografia magistral de quina ha estat la situació econòmica i política dels darrers anys i de quin pot ser el futur de Catalunya. Totes les preguntes que ens fem sobre la possible independència queden més que contestades en aquest llibre per a tots els que avui es pregunten si realment ha arribat l'hora dels adeus. Poc abans de l'inici de l'acte vam tenir l'oportunitat de xerrar amb ells sobre l'estat actual del procés, la incidència dels aspectes econòmics, la desobediència i la possibilitat de formar part d'una llista unitària de país. El títol del llibre que presentem avui, L'hora dels adeus, no és una afirmació, és una pregunta, és a dir, porta un interrogant d'entrada. No sé si no t'has atrevit a dir el moment en què hem de dir adeu a Espanya. Ha arribat el moment o certament encara no és l'hora? Ho poso com una pregunta perquè intento que tot el llibre sigui una resposta. En el llibre explico tant la situació actual, és a dir, mentre som part d'Espanya, què és el que passa, i com podria ser una Catalunya independent, i bàsicament el que argumento és que la situació actual és insostenible, clarament no anem enlloc, cada va pitjor, i la independència ens obre unes portes, és una oportunitat per poder prendre les nostres pròpies decisions. Si prenem les decisions correctes, doncs les coses aniran bé, però no hi ha cap garantia de que prendrem les decisions correctes i, per tant, en el llibre parlo, per exemple, si prenem les mateixes decisions que Portugal, acabarem com Portugal, que està molt pitjor que Espanya. Si prenem les mateixes decisions que Suïssa, acabarem com Suïssa, que està molt millor que Espanya. Hi ha molts arguments, la majoria d'ells, en bona part, són econòmics. Si poséssim en una balança tots els raonaments pels quals Catalunya podria ser un estat independent, els econòmics tindrien el major pes? Òbviament hi ha molts arguments que són vàlids, de tipus sentimental, i això és perfectament vàlid. El que passa que, clar, aquesta part sentimental jo no la puc valorar, cadascú té la seva. El que sí que puc valorar són els efectes econòmics. Clar, jo no et puc dir a tu si et sents espanyol o català, això és una cosa teva, de la teva família. L'economia sí que és el mateix per tots. L'economia ens anirà bé si fem les coses bé o ens anirà malament si prenem les decisions equivocades. La capacitat de poder prendre decisions és molt important, perquè ara mateix moltes de les decisions que es prenen que ens afecten a nosaltres no es prenen pensant en nosaltres, perquè nosaltres som minoria dins d'Espanya. Nosaltres som el 16% de la població, el 16% dels vots, i per tant, coses que a nosaltres ens anirien bé no es decideixen perquè els que decideixen tenen majoria. Per exemple, les infraestructures. Les infraestructures no es decideixen pensant en Catalunya, es decideixen pensant en Espanya, tot va a Madrid. De roba de cuina i els homes sempre del servei militar. Ens interessaria tenir un eix que ens portés a París, un altre que ens portés a València, un altre que ens portés a Bilbao. Ens interessaria potenciar molt més el comerç amb l'est del món, amb la Xina i tal, a través del Mediterrani i el canal de Suez. És legítim, els espanyols tenen aquest dret i tenen la seva majoria. Això no vol dir que ens interessi, a nosaltres no ens interessa això, ens interessa una altra cosa. No ens interessa unes grans empreses que estiguin totes ubicades a Madrid, que tinguin un poder que es reuneixen cada diumenge al palco del Bernabéu i després els agafen els calés dels contribuents i els envien els calés allà després d'haver causat uns terratrèmols a la costa sud de Catalunya, al nord del País Valencià. No ens interessa. Nosaltres som una economia de petits botiguers que ens llevem a les 6 del matí i el propietari aixeca la persiana, que és un altre tipus d'empresa. En el moment que nosaltres siguem el nostre propi país, aquestes decisions les prendrem diferents, més en el nostre interès. Ara Catalunya ha emprès un camí que sembla que no té retorn. En una entrevista comentava que només teníem una bala
que estava a la recàmera, era la bala que teníem de la desobediència, que probablement només la podríem fer servir una vegada, abans de ser independents. La bala ja l'hem gastat. No, jo no crec que hi hagi res il·legal. Hagués fet servir la bala si hagués fet el referèndum que el Tribunal Constitucional havia dit que no es podia fer, però va fer un altre diferent. Fixa't que els fiscals del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya van dir que no s'havia incomplert cap llei i per tant no havien de portar ningú als tribunals. Va ser el fiscal de Madrid, per ordres del govern, que és un dels grans problemes que té Espanya, la prostitució sistemàtica dels seus òrgans, diguem, que haurien de ser independents, els prostitueixen i els obliguen a actuar en nom del govern, i això crec que els hi fa molt de mal. Els fiscals, diguem, que no estaven polititzats van dir no, aquí no s'ha incomplert cap llei. Fer botifarrades, és el que se'n van fotre. Esto és una botifarrada, doncs a Espanya no és inconstitucional fer botifarrades. El Mas va fer una botifarrada, els catalans, 2 milions de catalans es van apuntar a la botifarrada, i això no és il·legal. La bala, quan jo parlava de la bala, és que hi haurà un dia que haurem de declarar la independència. I això és il·legal, a Espanya no es pot. És com el fill marxa de casa, diguem, mentre està a casa ha de seguir les lleis del pare. El pare diu, mentre estiguis al meu sostre has de fer el que jo et digui. És veritat. El que passa és que això no val quan el fill vol marxar. Aquell és el dia que dius, me'n vaig. I només tens una oportunitat. Si tu violes la llei abans, aleshores ells tenen els arguments legals per posar el president a la presó, per eliminar l'autonomia, per diluir el Parlament, i això seria catastròfic. S'ha de fer legal tot fins al moment últim dia. A partir de llavors, dius, trenquem la llei, i aquesta és la nostra nova llei, i a partir d'aquí, tan amics. Com jo, fastigós infantesa, senti venir la rondalla, menys i calla.